I tenim així ja una nova edició del programa de futbol provincial. Com tots vostès saben, tots els dilluns parlarem, resumirem un poquet el que ha sigut la tercera divisió i després ja començarem a parlar tot el que és la regional preferent, que anirem analitzant poquet a poquet el que ha sigut la jornada i tenen alguns resums de partits i el que sucedirà en la pròxima fin de setmana. Anem, com sempre, a veure els resultats de la tercera divisió des d'este fin de setmana. Ahí tenim els resultats. Rayo Ibense 0, Roda 0, Eldense 5, Villarreal C 3, Castelló 3, Crevillent 0, Levante 2, Almassora 2, Torrelevante 0, Paterna 0, Paiporta 0, Buñol 0, Silla 2, Elche Ilicitano 0, Olímpic 2, Alcira 1, Novelda 1, Orihuela 0 i Borriol 2, La Nucia 1. Anem a veure la classificació d'esta tercera divisió. Que està ahí el Llevant B, 52 punts, empatat en el Castelló en 52, el Orihuela en 51, la Nucia en 48, el Dense 48, el Olímpic 41, Torrelevante 39, Villarreal C 35, Alcira 34, Roda 33, Novelda 33, Crevillent 32, Silla 30, Rayo Ibense 27, Paterna 26, Paiporta 25, Elx Ilicitano 22, Buñol 22, Almassora 21, Recambios Colón 19 i Borriol 16. El que estàvem dient un poquet, ara analitzarem un poquet així en Manolo Ramos, nostre convidat, analitzarem un poquet la tercera divisió, el que han sigut de resultats, i han vist que ha sigut propositiva pels equips provincials. El Villarreal C que va perdre en un partit molt brillant, se veu que en el minut 82 anaven 2-3 i l'Eldense va fer per una vegada més una remuntada, perquè porta ja així a diverses remuntades, el Castelló va guanyar en solvència, el Borriol també ha guanyat, que falta li fia, se veu que aquesta setmana en els fitxatges se li ha notat un poquet, i l'Almassora que va treure un punt molt important en un difícil camp com és el del líder en aquest moment, del Llevant. No, Manolo, com és així un poquet resumida la jornada, com... Pues sí, a part dels dos equips de Villarreal, el resto de la província, pues sí, han aconseguit resultats positius, no? Sobretot molt meritori i s'empat de l'Almassora en casa del Levante, un 2-2. Després, una victòria que esperem que sigui ja, sobretot, per agarrar confiança del Borriol, fer moltes setmanes que no aconsegui aquests tres punts, damunt contra un rival complicat, no? Com la Nucía, no? Un quart classificat. I després d'aquesta victòria del Castelló, molt important, contra un equip, teòricament sempre, que meitat habla per ells, que siguin assequibles, però s'ha demostrat que en aquesta lliga no hi ha ningú equip així assequible, i li ha rentabilitzat molt bé aquests tres punts, perquè ningú dels quatre classificats, o dels tres classificats, que són el Levante, l'Orihuela i la Nucía, ningú ha guanyat, no? Entonces ha beneficiat molt d'aquests resultats, i de fet, ja està co-líder en el Levante, quan fa unes jornades estava a 7 o 8 punts, que pareixia impensable arribar a la primera posició, i bé, hi està el treball de Sergi, que n'hi ha molta gent que no confia en entrenadors sense... Me recordo jo que ho vaig dir en l'últim programa... En algun programa ho han comentat, que era massa pront, que era massa pront... El Burriana, que no l'entrenador, bé, doncs ahir els números canten i Sergi ha demostrat que és... Efectivament. Que ha sabut agarrar les riendes d'un equip que està pràcticament... però molt desequilibrat en les línies, molt descompensat, i fet poquet a poquet en el treball, i de fet en aquests dos fitxatges que han arribat tant a Marc Castell com Cristian Herrera ha millorat molt. El diumenge ja va demostrar Cristian que és un grandíssim jugador, en un gol i dues assistències, i poquet a poquet, si seguís en aquesta línia, i sobretot molt important en la part defensiva, que està marcant molts gols, poquet a poquet esperem que el Castelló estigui ahí dalt, i després en l'Almassora, tal com tu has dit, en tots els reforços que ha tingut, i si era d'ahir baix, Borriol ho té complicat, però aquests tres punts són molt importants, i després Roda Villarreal, doncs això serà mitja taula, que en aquests moments pareix que la cosa no estigui molt aixina aixina, que són uns equips que quizás a principi de temporada se van fer per estar més a dalt, sobretot el Roda, perquè ha fet una desinversió econòmica molt gran, però bueno, este fin de setmana n'hi ha un derbi molt bonic, que és el Villarreal C Castelló. Efectivament, un partit molt atractiu. Venen de diferents dinàmiques, d'un Villarreal C que no està en una bona dinàmica i el Castelló que aporta 7 jornades sense perdre. Serà un partit molt bonic per anar a veure. I això, i ressenyar que l'Almassora, indirectament, tant l'Almassora com el Borriol, a part que els punts es fan falta, ja han fet aquesta setmana un xicotet favor al Castelló perquè han puntuat contra dos rivals directes del Club Esportiu Castelló.
A veure, molta gent... I dos partits molt complicats. La tercera és molt complicada. Dona compte que jo me recordo que fa unes jornades, no me recordo quin equip va vindre a Castalia, crec que va ser el Paterna. El Paterna. I tots diuen, un rival fàcil, se tiene que aconseguir la victòria. Sí, però la següent jornada, perquè el que dice el Castelló l'agarre el Levante. Sí. Tots, tiene que ganar, les mitjans de comunicació, un partit fàcil. Què passa? La següent jornada, mira que no va guanyar el Levante en casa el Paterna tampoc, no? Sí. Entonces, és complicat. Complicat d'aquestes categories, no n'hi ha rival fàcil, no? Ara ja estem en l'últim tercer de Liga i els de baix tenen que apretar, si no apreten ara malament, i els de dalt, és a dir, en els reforços ara d'invern, n'hi ha equips molts equips que estan en zones que no es corresponen, sobretot zona baixa i zona alta, ara poden haver molts canvis perquè en els reforços, si s'han eixit bé, pues aniran aconseguint els resultats que volen. Pues anem a veure les imatges del Llevant, l'empat del Llevant i l'Almassora, un bon punt pel... El Club Esportiu Almassora, que en una visita difícil va treure un punt molt important per a les seues aspiracions de la permanència. Estem veient el resum del partit. L'Almassora que s'ha reforçat prou, perquè ha fet molts fitxatges antes que se tancara el mercat. Ahí està. Sí, esta setmana, si no serà més tard, va fitxar a Troncho. A Troncho, muy bien. Que venia del Borriol. Sí, sí, sí. I després ha fitxat també diversos jugadors de fora, també, ha vist per ahir que ha fitxat alguns jugadors també estrangers. Grandíssims jugadors per la categoria, i després també que la baixa també, recordem, ha arribat Troncho, però també la baixa de Nando, que també que no pareixia que no s'ha donat resultats, però bueno, s'han reforçat molt bé i ha canviat molt la plantilla de principi de temporada a d'ara, no? Sí, pràcticament la meitat o més. Però també ahir venia que recalcar el meritori treball de Juan Carlos Beltrán, i de Rubén Medall també, que alguna cosa tindran que veure en tot això, no? Perquè han sigut ells també, ells van recibir una herència de l'antic entrenador en una plantilla que ja diem tots que en aquesta plantilla no se podia mantindre-se en tercera, no? I poquet a poquet, no sé si hauran tret els diners de baix de la rajoleta, però ja han tingut ahir... Han fet un esforç. Un esforç econòmic per poder portar un jugador que no haurà sigut la cosa barata, no? Però bueno... Esperem que ells que en d'ahir baix, que és un equip de la província i que vagi tot bé. Anem a veure també la victòria del Borriol, també molt important, contra un equip també de la zona alta, com la Núcia. Ahí estem veient el resum d'un Borriol que també s'ha reforçat, també antes de tancar el plazo. Ahí estem veient les imatges del partit. Encara que fiqui el club Almassora en la retolació és la Núcia. Ahí estem veient la... Una bona pressió. Sí, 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 una bona pressió ahir i gol. Este me parece que és el nou fitxatge, no? Sí, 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 el Martín Prera, ahí peleant, i el porter, en una col·laboració també del porter de l'Anuncia, que se'l tragat. Són coses que passen, no? Sí. Sí, de totes maneres, els reforços, realment una cosa, els reforços del Borriol són grandíssims jugadors, però no són una experiència en tercera, no? Efectivament. Això que són, venen tots de primera regional, del Rafa Lafena, de l'Esportiu Villarreal, però no per això no són bons jugadors, perquè... Jo sabia jugar i em pareixen un bon jugador, però passar de primera a tercera és un salt molt gran. Efectivament. I entonces és molt meritori que aquests jugadors, si n'hi són els jugadors, el Borriol se salve. Sí, sí, ja anem a veure com és això. Anem a veure el partit de més gols, crec, que va ser el Dense Villarreal C, un Villarreal C que crec que està al minut 82 anava guanyant 2-3, i el Dense, que ja ho ha fet diverses jornades d'esta lliga, en els últims minuts ha tret petroleo i s'ha endut la victòria, en un 5-3. Ahí estem veient un dels 8 gols, el Dense. L'empat del Villarreal C, també ahir el porter pareix que... Però bé, és complicat arribar ahí. És complicat. Arriba a la mateixa escala. Sí, sí, sí. Ahí estem veient l'1-2. I ahir un bon gol també de l'Eldense, que feia el 2-2. I ja diem, ahir la llàstima és que no van saber administrar aquests 7-8-10 minuts i que te facin 3 gols no és molt normal, no?, en aquest temps. A veure, primer que l'entrenador està la gent content, però també n'hi ha que tenir en compte que també, a veure, la inexperiència a la millor també la paga el Villarreal, no? Són gent jove i sempre té contra un Eldense. Possiblement si no hagués sigut al revés, a lo millor, a veure, el futbol és futbol, que passen coses molt estranyes, però si hagués passat al revés, possiblement no se li hagués pogut escapar a l'Eldense, no en gent més veterania. Sí, sí. Però bueno, ja el quin gol ja ve un poquet amb la desesperació, ja és al final. Si tu veus que tu has anat per davant el marcador en el minut 80 i pico, d'un 2-3 se posen a un 4-3, doncs ese quin sí que ja... Però bé, a vegades la inexperiència té aquestes coses. Fa molt, està clar. I ja per últim anem a veure les imatges de la victòria del Club Esportiu Castelló contra el Crevillent per 3-0. Ahí estem veient les imatges
el partit d'ahir, la jugada del primer gol de David Cubillas, el guasero que se va... Cristian Herrera, sí. Ahir va ser... Se va notar. Se va notar moltíssim ahir davant. A dir, va donar dos assistències, va marcar un gol de jugador listo, però bueno, a dir, el Castelló en aquest jugador pues, ha guanyat molt. Eh? Ningú duda, no?, de mirar un jugador de listo que apareix ahir. Si mirem el segon gol de no restar el petróleo. I molt bé, efectivament, no, però va veure que és aquest típic jugador sí. Que quan té el valor té aquesta sensació de perill, no? Que dius que va a fer alguna cosa, no? I serà un complement molt important. I després un altre que va fer Ivan Sales, un jugador que li feia falta fer un gol per agarrar així una confiança, no?, que fins ara no havia tingut. A més, sí, a veure, el que està fent molt bé Sergi, Sergi està molt bé dosificant els minuts de la plantilla, està donant oportunitats als jugadors, per exemple, que no estaven bé perquè no comptaven per l'antic entrenador, per exemple, com Ivan Sales ha estat ara, pues, no sé si ha tingut aquests problemes o què és el que ha passat, però és un jugador de qualitat, però que no havia demostrat res, no? Després va passar el mateix en Pedra no contra per l'antic entrenador, va arribar Sergi a donar minut, s'ha lesionat, i és això, és molt important això, tindre a aquests jugadors que tens a la teva plantilla, tots enxufats, tu els veus, van a un parell d'entrenors a vores, i dona gust veure com va en tot aquest equip, no? I després ja s'han demostrat, quan ha sigut un, ha sigut un altre, no s'està notant la baixa de Ximo Forner, que a principi de temporada era un jugador important, imprescindible en l'equip, si se mos lesiona Ximo Forner, pues ha fet ahir, Sergi, diversos canvis per ahir, apostant un centre del camp de molts partits, en Javi Rubio i en Marenyà, que també era impensable per a tots i han eixit bé les coses, i bueno, i poquet a poquet, pues ahir està el treball, i el més important, la diferència que n'hi ha a part d'aquests canvis que han hagut, que han sigut poques, és sobretot que tant Sergi com Héctor han sabut fer pinya en el grup i mantindre a tots els jugadors ahir enxufats. Que això ha sigut el important. I jo crec que és el més gran, que a part de la sabidoria futbolística en els canvis que l'estan eixint bé, perquè també n'hi ha que reconèixer que tenen aquest pele de sort en aquest moment, perquè així tots ens equivoquem, però fa un canvi, que normalment tu estàs veient un partit i fan un canvi, i ningú se l'espera. L'eix bé. En l'alineació, el poble està, l'eix bé. Entonces, què passa? Estan provant coses i damunt estan fent les coses, tenen aquest pele de sol que s'acompanya, i això és molt important, per a un equip per estar dalt necessita tindre aquest pele de sol. Doncs sí, així és. I el que comentàvem anteriorment, que això és molt llarg, és una tercera, sobretot és una de molts partits, crec que són 40 i pico partits, i fa unes setmanes pareixia que s'havia acabat el món, i mira, ja està el Castelló, per exemple, ja està ahí en primera posició pràcticament, i està ahí dalt. Però bueno, ja una vegada resumit el que ha sigut la jornada, anem a veure ja els partits d'aquesta pròxima setmana, que ahir els tenim un Roda Club Esportiu Eldense, Villarreal C Castelló, Crevillent Levante B, Almassora Torre Levante, Paterna Paiporta, Bunyol Silla, Elx Licitano Olímpic, Alcira Novelda, Orihuela Borriol, i la Núcia, Recambios Colón. Bueno, el que havíem dit anteriorment, a destacar el Villarreal C Castelló per el derbi, per el que representa i tot això, i després pues, el resto d'equipos provincials pues, també ho tenen el Roda té un Eldense, que també és un rival difícil, l'Almassora un Torre Levante, que també serà complicat, i el Borriol que va al difícil camp de l'Orihuela. Sí, però bueno, també li podes tirar una maneta, a lo millor. Està clar, està clar, perquè ara ja tots se juguen tots i cada un té que... Efectivament, ara ja són molt igualats i n'hi ha que anar a jornar i intentar ara, sobretot és això, hi ha els reforços, acoplar aquests reforços que tots els equips han reforçat als nous jugadors i poquet a poquet ja anirà... De totes maneres, aquest any també s'ha tallat un poc, la part de dalt també s'ha tallat, n'hi ha molta... Si tu agarres, si tu veus la classificació, el primer, el segon i el tercer ja n'hi ha molta diferència. Sí. En el quart, no? Doncs serà complicat retallar, jo crec que aquesta quarta plaça estarà cara, no? Però les tres de dalt, salvo algo molt estrany, que pot passar en el futbol qualsevol cosa, pareix que aquestes tres places ja són dels tres de... Que estan en aquest moment ahí dalt. Doncs molt bé, una vegada ja han resumit tot el que ha sigut la tercera divisió, anem a passar al segon bloc de la regional preferent, i el primer que anem a fer és invitar també els nostres convidats, que tenim així, a Jorge Jimeno, jugador del Club de Futbol Nules. Bona nit, Jorge. Bona nit. A Ximo Guzmán, president de la Unió Deportiva de Valldeusó. Bona nit, Ximo. Bona nit. Bueno, i Manolo Ramos, que seguirà sent moatros en esta segon part del programa, en el que ha sigut la regional preferent. I, com sempre, anem a veure ja els resultats del que ha sigut este fin de setmana en la regional preferent. Ahí tenim el Buixec 2, Sant Pedro 1, Benicarló 1, Castelló B 0, Onda 1, Rayo Benajever 0, Almenara 2, Burriana 0, Vétera 1, Nules 1, Sant Jordi 0, Acero 6, Alcalá 0, UD 3, Pusol 2, Club La Vall 1 i Xirivella 1, Alcora 2. Anem a veure la classificació d'esta regional preferent, la qual ahí tenim encabeçada per l'Acero en 48, la UD en 47,
el Onda en 43, Rayo San Antonio Benajever en 40, Pusol en 38, Almenara en 36, Castelló B 35, San Pedro 34, Burriana 33, Benicarló 28, Sant Jordi 27, Albuixec 26, Alcora 24, Nules 20, Alcalà 17, Bétera 15, Xirivella 10 i tancar la classificació del Club La Vall en 9 punts. Una vegada hi ha resultats i classificació, pues, fem un poc de resum de lo que han vist en els partits este fin de setmana, Manolo. Com... Bueno, resultats sorpreses. Quizá l'únic que se... el Buixer Sant Pedro, no? Per lo demés han sigut resultats que podien entrar, no? Dins de les possibilitats. Hi ha partits molt importants, molt igualats, però bueno, ara ja en la part alta s'han posat ahí, sí, ja van dos ja. Equips que la diferència ve perquè jo justament avui he estat mirant la classificació de fa 6 jornades atrás, i 6 jornades atrás el líder era l'Onda, empatat en el Puzol en 31 punts, segon estava el Acero i després estava en per baix la UDE, el Rayo San Antonio i l'Almenara en 29. Què passa? En aquestes 6 jornades tant el Acero com la UDE han sumat 18 de 18. Què passa? Per això, això és la classificació de com és possible que han pegat i se salten gran. Pues ahí està. No. D'aquests 6 partits han aconseguit 3 victòries en pleno i, no i s'han destacat d'aquesta tercera posició. No? Entonces, està clar que l'Acero, jo ho ha dit, que després de totes les desincorporacions que va tindre ara en el mes de desembre, és el clar favorit en aquest moment. I després, pues, Isa Uder, que jo creia que no arribaria a estar ahí dalt, no? Perquè sempre ho ha dit, quizás a lo millor a la UD li falta ese fondo d'armari que pugui tindre un Acero, o ara mateix que m'ha enterat d'estar esperant que havia fet els fitxatges del... Sí, que ara ho direm, de l'Onda. De l'Onda, vale? Que a Sergi José i... Sí, tenim que dir que el Club Esportiu Onda, per s'ha reforçat d'estar esperant, pues ja la setmana anterior va ser en Benji del Torre Levante, i està esperant per saber dels fitxatges de Sergio José de la Rapitenca i Àlex Forés de la Rapitenca. Aixina, com seguís d'entrenador, el que estava de segon, Luis Mi Ramos, que seguirà al front del Club Esportiu Onda en lo que resta de temporada. O sea, que ha fet uns bons fitxatges també. Claro, també, per estar ahí dalt, no? Entonces, la UD està clar que està fent un treball excel·lent, té grans jugadors, però quizás a millor li falta això, no? I s'ha plantejat més ampli en jugadors un poquet més igualtat, no? Entonces, perquè no recordem, me pareix que no s'ha reforçat molt en la UD, tot m'està estat Ximo, que després ho comentes si s'ha reforçat o algo, crec que no. I entonces, el treball que està fent és excel·lent, no? I no espera que estigui ahí dalt. Entonces, ara ja la cosa està molt justeta, perquè jo crec que el Sant Pedro i el Castelló són 9 punts el que porten, és molt complicat, no crec que arriben ja a dalt, tindria que punxar molt l'Onda i després el Rayo San Antonio. Damunt esta setmana n'hi ha un partit ahí, Castelló en B, Sant Pedro, que en cas de que un empate, encara si guanya l'Onda, encara se distanciarà més, aunque l'Onda no té un partit molt fàcil. Però bueno, dic que aquestes últimes jornades és el que ha fet un poquet que se distanciaran ixos de la part de dalt, no? I després per la part baixa ha hagut un resultat molt bo per l'Alcora. Efectivament. Vale, que l'Alcora, ixos 3 punts en casa del Xirivella, pues, ja, damunt en la victòria de la setmana passada contra el Buixec, pues, ja ha dit que l'equip de Jorge Palomo se destacar un poquet. I després també l'empat este del Nules en casa del Bétera, que també l'ha distanciat un poquet, també ha fet bona la victòria de la setmana passada contra el Jordi, l'ha fet bona, no?, en l'empat, entonces també se distancia un poquet i dalt. Entonces pareix que s'hagi tallat en 4 o 5 equips la part alta i la part baixa també en 4 o 5, perquè ara pràcticament de Nules hi ha 20. L'Alcalà, que està en una situació horrible, crec que són 13 o 14 partits que porta sense guanyar. Pareix que el canvi d'entrenador tampoc li ha millorat molt, però també hi ha que reconèixer que estan buscant jugadors i és impossible buscar, és impossible encontrar jugadors que te milloren a lo millor lo que té, no? Poden a lo millor fer una ampliar la plantilla en jugadors de primera regional, perquè primera, de tercera no crec que porten, perquè en l'aspecte econòmic és complicat. De preferent canviar d'un equip a l'altre, no? A aquestes altures tots han jugat ja més de 5 partits. Lo que tens que portar té que ser de primera o de més a baix. I de primera n'hi ha que mirar el tema econòmic. I a l'Alcalà, per aportar gent de per dalt està molt complicat, perquè està a Catalunya al costat i se paga molt, i per pujar jugadors de Castelló també han de fer un desembolso econòmic molt gran. Entonces se m'antoja complicat també que Paco Saiz
puguéis equipo al saló de ahí, ¿no? Sobre todo per això, per jugador, no per capacitat d'ell, perquè ja estan els equips i ha demostrat de lo que és capaç, però sobretot perquè li fan falta reforços. Que té una papeleta molt difícil, la veritat que sí. Molt complicat, molt complicat. I després el Club Lavall, però és que no el sap cap tampoc. Club Lavall, mira, esta setmana té un partit contra l'Alcalà. Un duelo directe. Si consiguieres 3 punts, pues encara possiblement seria l'últim cartutxo que es quede, però en cas de no conseguir 3 punts contra un rival directe que està ahí, ja se m'antoja tant l'Alcalà. Mira, en el futbol pot passar qualsevol cosa, però Alcalà i Xirivella jo crec que ho tenen ja. I el veterà m'estranya perquè s'havia reforçat ahir en jugadors bons com Zapata, però tampoc ha... No despega, no despega. I també la cosa està complicada, com no aconseguis que no millor 2 resultats positius ahir consecutius i que puja millor la moral del jugador, cosa que va passar en Nules, perquè Nules també feia unes setmanes que també pareixia que està ahí baix, però va aconseguir per ahir 2 victòries seguides. Després me recordo que van anar al Cora i dic, ui, si en el Cora guanya, però en el Cora ja li van tocar otra vegada el Morredi i li van tornar otra vegada a la realitat, no? Li van dir, ala... Però bé, si la part baixa n'hi ha tan poca diferència de punts que si aconseguissin 2 victòries consecutives, doncs poden eixir d'ahir, però se m'antoja complicat. Bé, anem a les nostres invitats. Bé, Ximo, així en una de les altres vegades que has vengut, comentaven que la cosa sempre estava molt igualada, així n'ha sigut, i ara ja se van retallant ja les distàncies, ja se van quedant normal, van passant les jornades i ja se van per els equipos que se van quedant en la part dalt, com en la part baixa, i això està demostrant per ara de moment l'Acero i vosaltres mateix ja en la ratxa que porteu, doncs ja esteu despegant un poc de posicions, no? Bueno, jo recordo que la vegada anterior que vaig vindre, bona nit, anàvem els primers. Efectivament. Entonces vol dir que tampoc hem estat molt lluny en estos puestos. No, esteu... Sí que és de veres que dia Manolo que fa 6 setmanes va dir una classificació, nosaltres veníem de perdre 3 partits seguits i sobre perdre 3 partits seguits continuàvem estant a 1 o 2 punts de poder estar ahí, no? Entonces han tornat una miqueta a la realitat nostra. Jo no estic d'acord amb ella en el fons d'armari perquè nosaltres, si alguna cosa tenim a estar ara és fons d'armari perquè nosaltres al minut 60-61 estan els 4 canvis fets quasi tots els partits, vol dir que és el que té donat el plus, el fons d'armari és el que està donant el plus, a lo millor no se valora perquè no se coneix a fons, com per exemple poden conèixer nosaltres, però realment el que està portant el plus per poder estar ahí és el fons d'armari, precisament, no? Ja t'he dit, 60-65, normalment estan els 4 canvis fets, no? Sí que és de veres que ara hem tornat a una regularitat, que són 6 partits, 18 punts, i hem marcat diferències en els demés, però no unes diferències que nosaltres tinguem dalt, perquè nosaltres dalt no hem arribat a tindre diferències com per no poder optar. Jo continuo creient que és molt llarg, que és molt difícil, nosaltres el diumenge passat vam jugar en Alcalà, i jo pensé que l'Alcalà, que l'ha agarrat Paco, a lo millor ha tingut la mala sort de jugar la setmana passada contra l'Acero i esta setmana contra la UD, a partir d'ara crec que es començarà la Lliga a veure si realment pot treure punta. Jo conec a Paco bé, crec que ha estat 2 temporades amb l'altre i sé que ficarà tot el que puga, però evidentment ell no juga, juguen els xavals i el que ha de treure és en els xavals. I la UD, jo, conforme t'he dit, penso que n'hi ha que anar partit a partit, penso que nosaltres estem il·lusionats en arribar al final, arribar a aquest final d'estar dins dels 3 de promoció, perquè tots els anys fas l'equip en il·lusió i tal, i l'únic que et falta és, en molt pocs diners, encara que la gent se pensi que l'UD se gasta molts diners i tal, nosaltres tenim de 20 futbolistes de set de casa, vol dir que això et porta que els diners a l'hora de gastar els te gastes els que tens, que són poquets, i que tenim il·lusió en estar entre els 3 primers perquè... És bonico, no? És bonico poder competir en el que és una promoció. Després la tercera divisió de moment la veiem molt lluny, també més que res per el tema econòmic i més que res perquè tots saben que des de fa un temps s'estan partint les coses en la vall entre 2 i les coses repartides entre 2. Però si se poguera pujar millor, no? Si se poguera pujar és una cosa dels jugadors i dels entrenadors, sí, és que estem dirigint. Està clar, però la directiva també tindrà que dir alguna cosa. La directiva, l'obligació d'ella és si puges, primer a jugar la promoció, però si puges buscar recursos per pujar, vol dir que tens que buscar on siga. Si puges ja tens una obligació de... Correcte, però que en aquests moments, conforme t'he dit, penso que ara també ens ve un calendari mitjanament bé, perquè esta setmana ve el Sant Jordi, anem a Bétera, vol dir que en teoria podem estar ahí competint i potser podem marcar una diferència de punts que quan es comença a comprimir-se una miqueta el que és el cara al final, que te vindrà l'Acero, que aniràs a Onda, que tens que anar al Casa, al Rayo Benajever.
Sí, a lo mejor tenéis ese margen de punch que tú has tret a base de guanyar a muntó partits seguits, porque en definitiva has guanyat a muntó partits seguits, pues nos pueden topetar en que puguem estar ahí, ¿no? Pero que content, tú sabes que nosotros, y Manolo me coneix de fa anys ja, en poquet moran conformem. Entonces, en estos momentos no es poquet, en estos momentos es prou bé. També és de veres que, igual que l'altra vegada que vam arribar a la promoció, m'alegra arribar com a tapat. O sigui, perquè és molt bonic arribar com a tapat, que no compten en tu i tal i qual, i de moment, quan falten 10 o 12 jornades per acabar ser la Lliga, fan... Esto van en sèrie. Estos estaran ahí un altre camí. Entonces, vol dir que hasta ahí havies anat com a tapat i que realment, a lo millor, quan volen tirar molt mal, ja han fet tard, no? Però que, partit a partit, crec que és complicat tots els partits. Mos vindrà el Sant Jordi, que per cert, allí mos va guanyar, i n'hi ha que continuar fent les coses bé, i jo ja t'he dit que no vull portar-li la contrària a Manolo en el tema del fons d'armari, i jo soc des que crec que la UDE el millor que ha tingut fins ara és el 20 de la plantilla, perquè Prades, que és el 21, pobret, està recuperant-se de la lesió de lligament, perquè al minut 65 pel dia ha fet tots els canvis, i això és la clave fonamental. Això és molt important, tenir un bon fons d'armari. La clave, el millor sí que pot ser que tinguem 3 o 4 futbolistes que destaquen a muntó i després que tinguem 16 o 17 que tinguin tots una forma pareguda. Però la gana en aquests moments és innegociable. La gana que ells s'han ficat, això és el més important que li està passant a la Unió Deportiva Vall-d'Uixó. La mateixa gana que els xavals s'han ficat en voler arribar a l'objectiu, m'ho ha tornat en guany Joel, i Joel, avui en dia és una altra història, perquè Joel està espectacular, i anem a continuar. Si arribem al premi, el disfrutarem, i si no arribem al premi, que no siga per no haver... De moment, la trajectòria que porteu pràcticament des de l'inici de la Lliga és ixa, i aneu pel bon camí, i sí, està clar que és el que tu dius, que això és jornar, que encara queden unes quantes jornades, i igual que s'agarra una ratxa positiva... No, t'he dit que queden 13 partits i que ens falta jugar contra 3 rivals que estan ahí, que és Onda, Rayo... No, fora, tots fora els teniu. No, l'Acero en casa. L'Acero en casa. I si arribes contra aquests partits, i a lo millor al quart ja li portes un colxó de punx important, però entonces, a lo millor te pots permetir llicència per fallar, però que... Que estic content de veure l'ambient que s'ha creat entorn a l'equip, que crec que, en definitiva, el que parlàvem antes, per exemple, en el tema de l'Alcalà, Paco va fer el que siga, però l'equip és el que té que durar a la glòria o que té que durar... Home, l'entrenador fa molt, també. Sí, també. L'entrenador és part important en què aquest equip pugui arribar fins al final. Mira, la diferència... Normalment, Manolo, perdona, jo dic que l'entrenador a Montovega és que no molesta, que ajuda i que no molesta, que n'hi ha vegades que n'hi ha entrenadors que molesten. Entonces, això és una... Per mi la part important d'aquest any del que ha aconseguit la UDE ha sigut que el grup sigui una pinya. És molt important. Coses que anys atràs no està bé. És molt important. I aquest any el que s'ha aconseguit... Tu saps que he estat dins de l'equip tots els anys i l'equip, per norma general, ha sigut una pinya quasi sempre. L'únic que passa és que veure-te en situacions conforme t'has pogut veure ara, doncs t'has vist poquetes vegades, no? Perquè quan falten 12 o 13 partits, veure-te lluny del puesto fa que te desunfes i fa que ixe ànimo no sigui el mateix. En aquests moments te tornes a veure dins del puesto. Recorde que l'altra vegada, quan vam arribar a la promoció, en aquesta època vam firmar, que anàvem prou bé, vam firmar a Carlos Martín i vam firmar a Pastor, i en aquests moments no hem tingut que tirar mà d'intentar fitxar res perquè està funcionant tot perfectament. A lo millor, possiblement, han recuperat gent que antes tenien un plus i pareixia que l'havien perdut, però per el test que es coneixes de xiquets i tal, sabies que tenien que tornar a poder estar ahí, i tornen a estar ahí, i benvingut siga. Molt important, no? El més important és això. I d'haver una cosa també que esteu fent bé és això, que tireu molta gent de la casa. Però això en els 7 que estic jo és el currículum, no el 8. Sí, però a mi on hi ha gent, però bueno, no vaig aprofundir, a mi on hi ha gent que era de la casa, però no quadra el millor dins i veies que... Bueno, és que tampoc el millor és puesto de... Ara jo crec que... No, per això t'he dit jo que anem a deixar-lo perquè ha sigut temps atràs, no? Entonces, la part fundamental per a mi de l'èxit d'este any de la UDE, que s'ha fet ixa pinya, està clar que quan les coses... Que els entrenadors han fet ixa pinya. Quan les coses van bé... Todo va bien. Todo va bé, sí. Si a lo millor no arena, a lo millor no estaríem parlant d'això, perquè sempre el jugador que no jugués se queixa, però quan les coses van bé, tots callats, perquè tots no poden protestar, no? No, però és el que t'he dit antes. Tu tens en compte que si tens una plantilla de 20
i al minut 60-65 has fet els 4 canvis i n'hi ha una participació alta, perquè durant totes les setmanes el que ocorreix també és que n'hi ha algun expulsat, que n'hi ha algun lesionat... Que... Però això, això és feina de l'entrenador. Ja t'he dit que és, tindre, que és tindre, molt important. Tindre enxufats. És molt important. Això no s'ha respectat prou o com ho ha pogut dir? Sí, no, lesions... En aquest aspecte veu estar prou. No? Sí, I serà tranquil, no dius, que, ja, no? També, que les lesions s'han respectat... L'únic problema que tenim, ja t'he dit, que si n'ha de llarga duració és Pablo Prades, que se va lesionar l'any passat i està... i renguejant, però lo de més... Vos han respetat. Sí, no. Tenim problemes en Héctor Peña, perquè va passar un tema de virus des d'aquest estiu i la veritat és que el xaval no està tenint tota la sort. Jo penso que té nivell per poder competir en companyia de tots els demés, però no està tenint la sort de poder disfrutar dels minuts perquè el virus este se veu que li s'ha quedat i li s'ha instal·lat. Vostè també, Pastor, va estar lesionat també. Una Pastor està lesionat. I vosaltres ara heu recuperat a Pastor, i Pastor és un... Dos mesos. És un jugador molt important. Pastor és un jugador molt important perquè a Valoparà té donat un plus més, importantíssim. Héctor Zaragoza, que hi de l'empunta també vos dona... Héctor Zaragoza, pues, cada dia que passa, pues, també va acoplant-se, també tenim la sort de que treballen junts, treballen en companyia de 8 o 9 futbolistes que treballen junts en rec en ball i també és un plus més per poder fer la pinya que parlaves antes, perquè no és que vinga, entrene i se'n vagi, ve i el dia següent està treballant en els mateixos que està entrenant. Vol dir que tot això, tot ha sumat i ja t'he dit que la part fonamental és que des de la direcció tècnica, des de Pol Lluís Sorribes, de l'entrenador, companyia per suport dels ajudants i nostra, que nosaltres també estem per col·laborar, tratem que sigui una família, que vagi en marxa i que... Fa unes setmanes vau anunciar que Poli ja era l'entrenador definitiu, que era perquè s'havia tret la titulació ja, era perquè ja tenia el títol. Sí, tenia carnet de segon i va treure el carnet de primers. Molt bé. Bueno, Jorge, la primera temporada en el Nules és? La primera. Estàs ahí peleando en la zona baja, peleando, però bueno, poco a poco parece que el Nules quiere salir de esa zona y esta semana pues habéis sacado un punto muy positivo en Vétera, un rival directo y un equipo que también se había reforzado. Sí, ahora llevamos una semanita sumando puntos y es importante. Así como ellos, la UDE tiene una dinámica de estar por arriba. Sí, pero vosotros creo que le ganasteis a la UDE. Sí. Ahí podéis decir que sois del UDE. Ese partido justamente fue el punto de inflexión. Sí. Ahí tuvimos dos partiditos, como hemos dicho contra antes. Contra ellos y contra el Club Laval. Que empezamos ganando y luego, por suerte o por desgracia, pues el Alcora nos devolvió a la realidad. Era un partido difícil, clave para vosotros también. Sabemos que no hay que bajar los brazos, no hay que confiarse, que a la mínima cualquier equipo de la categoría, por mucho que te confíes, eso está claro. Te puedes robar los puntos, que ahora necesitamos nosotros. Un Nules que siempre que hemos dicho en el programa es un equipo que mete goles, que por lo menos tiene gol, también tiene el hándicap de que le meten goles, pero bueno, es por lo menos es un... El hacer gol también es una cosa positiva. Las primeras jornadas, las 10-15, tuvimos, pues metíamos muchos goles, pero recibíamos muchísimos más. Éramos de los equipos que más goles metíamos, pero de los que más encajábamos. Sí. También sobre todo los minutos finales. Los minutos finales. Se escaparon muchos. Tenemos ahí 4 o 5 partidos que estábamos empatados también con el San Pedro. Nos metió el gol de la victoria. Luego 2-3 partidos que nos hicieron mucho daño y eso psicológicamente, pues... Estás jugando el partido y minutos finales dices, me van a meter y ya todo el equipo es una dinámica. Está claro. Bueno, estáis peleando ahí, lo importante es que esta semana tenéis un partido contra el Almenara, un equipo que revelación se puede decir porque está haciendo un gran temporadón en el Almenara. Y bueno, ahí tenéis otra ocasión para intentar sumar 3 puntos que os vendrían muy bien para poder ya definitivamente pegar un salto. Ahora mismo queremos mirar hacia adelante y no hacia atrás de la clasificación. Claro. Entonces, todo lo sumar es bueno para nosotros. Es lo positivo. Hay que ir paso a paso. Ya como hemos dicho anteriormente, aunque queden 13 jornadas, pues esto es todavía largo, pero bueno, estáis ahí dentro del momento y la cuestión no es descolgarse y poder sumar y arañar puntos para ir escalando posiciones. Así es. Muy bien. Pues nada, vamos a ver alguna imagen que tenemos por ahí. Tenemos las imágenes del partido del Honda, un buen partido, el Honda Rayo San Antonio Benajever, como hemos dicho anteriormente, pues el Honda se ha reforzado mucho para esta recta final de liga y sacó 3 puntos muy importantes contra un rival directo que también llevaba una buena racha de partidos sin perder, ¿no, Manolo? El Rayo San Antonio llevaba muy buena racha. El Rayo es un buen equipete, se ha reforzado. Vale, y digo, ese sí que empezó la liga de tapado, que todos... Mora sorpresa. Sí, claro, ya todos. Claro, lo único que había ahí es que teníamos la información así, era que
porque claro, la publicidad que llevaban su propio autobús, que si vestían marca Nike, que en estas categorías es un que poco... Que tienen sido de antigüedad. Claro, porque no es el, digamos, no es el hemos equipo... Hemos visto el gol del Honda. No es el equipo, digamos, principal de la población, ¿no? Y entonces nos sorprendió a todos y poco a poco pues han ido haciendo una buena campaña. De hecho, digo, esos tres puntos del San Jordi... Hasta la suerte poco, para los equipos provinciales del Honda y de la UD es que no le han dado esos tres puntos. Porque reglamento en mano y se pone la lista, ¿vale? Para mí, una opinión desde fuera, es que se lo merece, porque tener eso de que nunca había escuchado de que cuando un equipo está sancionado con un partido por 5 tarjetas amarillas, tiene que cumplir en la categoría que pero yo que ha sido sancionado. Yo pienso que eso, igual Chimo y Jorge lo ponen. Yo pienso que cuando se acaba una temporada, lo de las tarjetas se tendría que limpiarse a la categoría que sea. Yo estoy contigo. Se tendría que quedar a cero, sea la categoría que sea. A mí me parece muy bien que tú mantengas una sanción de un jugador directa, de rojas directas. Que tenga tres partidos, que tenga sin partidos. Efectivamente. Porque luego tú no puedes estar... Bueno, puedes no. Es que tú sabes la cantidad de jugadores que cambian de equipo o de categoría de un año a otro. Para que te enteres. Para que te chiques enteran si el jugador... Es muy complicado. Yo siempre he dicho, Ángel... A ver, la catalana, yo no sé si ha cambiado, ¿no? Pero cuando antes estaba más, un poco más metido allí, las cinco no existen. No existen, no hay tarjeta de seguridad. Y luego, doble amarilla tampoco. Entonces, esto es fútbol amateur. Entonces, lo que habría que mirar un poco, también qué tipo de tarjetas, pero cinco me parece absurdo. Hay que pensar que aquí muchos equipos no tienen 22 jugadores. No, creo que máximo muchos no lo tienen. Son plantillas limitadas, claro. El equipo amateur. Entonces, en ese aspecto se tendría que medir con otros raseros, sobre todo en la segunda regional, en primera, etcétera. A lo mejor ser más drástico en las sanciones, por agresiones, por insultos, etcétera, pero con otras, por ejemplo, más benevolentes en ese aspecto de las cinco amarillas. Pero dius que la catalana no té acumulació. Antes no, es que ara estic un poquet desconnectat, però fa un 6 no estava. No? Per doble amonestació, no? No. No, o sea, te expulsaban por dos tarjetas. No cumplís partido. ¿Y que te acumularon dos tarjetas? No te acumularon. Es que damos, mira, si a tú te enseñan dos tarjetas, sí. Te expulsan. Ese partido ya estás expulsado. Damos, estás expulsado de ese partido y damos, tienes que perder un atre. Entonces, claro. Ella consideraba que ya era pro castig. Claro, efectivamente. Entonces, también depende, habría que mirar a Bore, si es un insulto, si es cualquier agresión. Entonces, sí que tendría que hacer. Esas son reglas interesantes. Sí, sí. Claro. Són regles interessants. Si no les cobraren, també serien interessants. També. A veure, a mi me pareix molt bé que les cobren perquè... A veure, tenen que tindre un ingrés, tenen que replegar la federació, me pareix perfecte. I jo t'ho torno a dir, jo si posaria una sanció per agressió, jo a lo millor no les posaria 4 partits, jo en posaria 8. I a més de 10 euros, en posaria 100. Ja. Per què? Perquè ara un jugador de fer algun insult, una agressió, s'ho pensaria. Després també valoraria si és reincident. Perquè està clar que des d'un partit un jugador... Li pot agarrar a 200, a l'expulsació. Però sobretot és això, n'hi hauria que valorar-lo, estem en futbol amateur. Jo crec que n'hi hauria que diferenciar. Però ja et dic, jo sobretot això de les targetes, les temporades se tenen que començar. No, però això de les targetes també és de veure. Se tendria que començar, efectivament. Una temporada per una altra, normal fora que s'acabaren i tots de zero. L'únic que tenia que veure si té les roges directes. Això sí, això jo no... A més d'un partit de sanció, n'hi hauria que tindre en contra. Però ja la gent seria més fàcil de controlar tots. Perquè ja no tindries ixa llista que t'envien sempre a principi de temporada, quan falta una setmana o dos, la federació ho fica en la pàgina web o envia als clubs una retaila de jugadors de tota la comunitat, de qui té un partit, de qui té quatre, de qui té tal... I si t'has d'estar mirant tot això i damunt els canvis de jugadors d'unes categories d'altres, és molt complicat. Tu saps el precedent que ha creat el Sant Jordi? Pues jo crec que és que s'ha d'un precedent... Tu saps el precedent que ha creat el Sant Jordi? Perquè el Sant Jordi ve perquè arrastrava d'en primera regional. Efectivament. És un ascenso, l'equip puja de primera a preferent. Efectivament. I la sanció, teòricament, era que se la tenia que complir en primera regional. I si el jugador ja no torna a jugar més en primera regional... A part, també, a vegades tu agarres el reglament en mà i n'hi ha molta ambigüetat en saber s'apartar, no? Que si un equipo es filial o es, no sé com era només la paraula, i nosaltres hem tingut el cas ahir i no fa molt, també va haver un partit en primera regional, que no se va dir el Martí Rassero que tu agarres també el reglament. Se diu, és filial i després com se diu? Col·laborador? Col·laborador o alguna cosa així, no, una paraula així, no n'hi ha. Col·laborador, serà? No me recorde com era. Dependiente. Rupert, eres un crack. Yo sé que tú estás Chimo, pero tú eres part fundamental de la UD. Pero parte de arrere, home. Claro, pero eso te digo. Un club dependent. Es un crack. Es un club dependent. Entonces, no n'hi ha... En una sanció, per exemple, va haver un partit ara el Oropesa Estrella,
en el qual un jugador de major de 24 anys havia jugat en el B i està pujant d'A. Va estar jugant... 23. Entonces li va donar el partit, va guanyar l'Europesa, va reclamar l'Estrella. L'Estrella li va donar els partits. Però resulta que després una persona que està dit a la federació em diu, és que no és equip filial, és dependent o no sé què. Si hagueren reclamat, possiblement li hagueren tornat els 3 punts. Entonces, claro, muchas veces tú ves el reglamento y no hay mucha ambigüedad en eso. Y claro, los clubes no tienen abogados especializados para reclamar ese tipo de cosas. Nos preocupen unas a tres cosas, ¿no? Que para nosotros la chica preocupa, es verdad que sí. Es muy complicado. Entonces, claro, me habría que hacerlo más fácil para los clubes todos. Hombre, también era sin tarjetas y tendré que cumplir y perder tres puntos porque el otro está pendiente de topetate, de saber-ho. No, és que l'altre no ho sabia, l'altre li ho van xivar. L'altre li ho van xivar damunt un club no molt lluny d'allí. No, interessant no. Com creus amistatge allà en el futbol? La veritat és que és el que tu dius, de tapat, però juguen bé i estan allà dalt i és un equip a tindre en compte. Molt bé, molt, que tindrà que no té i s'ha reforçat i crec que donarà guerra, no? Donarà guerra. Jo espero que tinguem allà tan aú de els equips provincials estiguen allà dalt, però com és a 0 i espero que és això, que els altres dos que estiguen, que siguin provincials. Jorge, com estàs veient la regional preferent en guany? Jo crec que està bastant competida. Hi ha equips que, el que hem dit antes, no te pots relajar perquè en qualsevol moment tots necessiten punts i n'hi ha equips de tapats del mig que també ho volen. Sí, i que ha sigut una categoria que té prou igualtat. Nosaltres hem tret punts, tant hem perdut contra els de baix com hem tret contra els de dalt i sense voler, dius, vaig a casa d'este que no... que serà fàcil. No, no és fàcil, no. I més en la nostra casa també, en la nostra casa n'hi ha que pelear molt per aconseguir punts. Som un equip fort, un equip dur i... i bé. Tu és la primera temporada, no?, que estàs en el Nules. En el Nules, sí, la primera temporada. Anteriorment que havies estat a Castelló B. Estava a Castelló B, en el Burrena vaig estar 2 anys, en l'Acero també vaig estar. O sigui, has rodat ja prou equipets. Ja porto 6 anys d'amateur i... Ah, doncs molt bé. I havies vist en este grupo, bueno, potser l'any passat els 3 primers se van distanciar, que van ser l'Acero, Roda i Onda. Jo crec que enguany, hasta ara, n'hi ha hagut prou igualtat. Ara està començant ahir un poquet. Normal, ja van reunir-se les jornades. A veure, alguna setmana que n'hi havíem hasta 7, en 3 punts. N'hi havia setmanes que n'hi havien 7 o 8 equipos que tenien opcions total de poder estar ahí. O sigui, això també és bonic per la categoria. També després de Nadal, també depèn dels equips, com hagin planificat, el meset, tot això també influeix un munt en... En equips que venen de Nadal i venen 4 o 5 jugadors a millor passats un poc de pes, també se nota molt el rendiment del jugador. Vosaltres que ha sigut un equip que heu canviat molt de jugadors, heu fet... De jugadors no, de porters sobretot. De porters sí que ho heu comentat anteriorment, crec que sou el que més, 5 porters. Hem tingut mala sort i 5 porters, ara ja... I és lo difícil que és topetar porters, eh? Este any ja, en estos dos ara que són jovenets, crec que ja mos quedarem així, ho estan fent els dos molt bé i... Sí, perquè no és fàcil, no? Ara ja, hasta ara no havíem, hasta fa un mes, no havíem tingut porteria a 0. Ara ja portem 3 partits porteria a 0. Això és que també l'equip s'està consolidant un poc més en defensa. Ara marquem menys gols, però també encaixem menys. Que això també és molt important. Això és molt important. Molt bé. Doncs anem a veure les altres imatges que tenim ahir, que justament és el vostre partit, el Bétera-Nules, l'empat que vau treure en Bétera. Que va ser un partit molt... Com vau tindre el partit? Sí, va ser un partit que els dos sabíem el que volíem. Nosaltres necessitàvem que el Bétera... Se van ficar ells primer, no? Se van avançar ells primer a 0. I aquest puntet, que damunt s'avancen ells, va ser molt important. Si hagués sigut al revés, té que ser en mal sabor de boca, però havent sigut damunt els minuts finals, mos va vindre amunt bé. Perquè tot el que sumen ells més que nosaltres ara mateix no mos beneficia. Ahir hem vist el gol vostre, que la veritat és un punt molt important i... Van tindre moltes ocasions al final, també les van tindre ells i el punt va ser... O sigui, va ser un partit just, no? O sigui, per als dos equipos va estar prou igualat. Això és important que va poder sumar i anar escalant posicions. Ara este tram, Ximo, este tram final de Lliga, com havíem dit anteriorment, complicat, i cada partit d'una final, però ja cada setmana que va passant i amb més ganes ja que... No, però el tema que està dient ell, perquè qualsevol equip te complica la vida, no? Entonces tens que jugar al límit, tens que jugar... Jo penso que avui en dia el futbol s'ha ficat d'una manera que
que al final la gent està ben preparada, la gent té ganes de que vingui el diumenge o que vingui el dissabte i competir, i després, però a millor ser punter de qualitat, pot ser que siga el que te faci decidir el partit, i evidentment, si no vas en aquestes ganes de voler competir, pues, qualsevol equip te pot pintar la cara. No? Entonces, lo que n'hi ha que fer és el que te di antes, no? Queden 13 partits, n'hi ha que ficar-se les piles partit a partit, intentar anar sumant de 3 en 3, i quan mos vinga... Com ara crec que han ficat un colxó de 7 punts, crec que de diferència. Sí, ara teniu quart. Un colxonet de 7 punts en el quart. Entonces vol dir que... Són dos partits menys. Són dos partits i pico. Sí, però n'hi ha que tratar de sumar, n'hi ha que tratar de sumar, perquè quan t'arriba una miqueta el que és el... el que és els equipers, que encara mos queden de dalt, pues tindre aquests punts. A lo millor sumem i després contra aquest equip pues, també sumem, pues, de categoria. I a lo millor pues, arriba un punt que faltaran 5 o 6 partits i està inclús en tot el desembolso i tot el que ha fet l'Acero i tot el que s'ha ficat, pues, vindrà l'orgull aquell de dir pues, ara volen competir pel primer lloc, no? Que al final pues, també seria bonic que al final de la temporada te portara tot a poder competir per aquest primer lloc, no? Però en aquest moment hi ha que tindre els peus en terra i Sant Jordi, Sant Jordi i Sant Jordi, clar, que és el que toca aquesta setmana. Vosaltres normalment jugueu diumenges de matí, no? Normalment. No, nosaltres normalment juguem dissabte, el que passa és que de quan en quan escolem algun però, gol als xavals però, i estirem el diumenge de matí. Heu jugat prou partits el diumenge? Sí, matí, perquè hi ha colat més gols que hi ha 3 anys. Que però normalment és dissabte, normalment és dissabte. És que després és que en la vall ja saps que són molt atípics i es comença el tema del bou i el ja, tema de... Això sí que ho tenen tolerant. I després sí, el tema també que és important de la coincidència de partits, no? Entonces, quan ve Champions, a lo millor ja es comencen a ficar dissabte del Barça i el Madrid i a l'aficionat. Nosaltres que tenim, entre cometes, tenim la sort de tindre gent que arrastra, gent que té afició i que ve al camp, pues, també te toca dir, bueno, va, pues, ho ficarem el diumenge de matí perquè si juga el Barça o el Madrid... Esta setmana havia llegit que l'Eldense de tercera havia fet una enquesta en els socios per veure quin horari volien. L'Eldense, justament, el dia del Villarreal, és que en la porta van ficar... no sé, una enquesta per veure els socios quin el horari els agradava més i crec que va així, després van dir el resultat que el diumenge de vesprà, ells segur que estira més, estaven jugant segur que diumenge de matí, molts partits i... Jo, de tot el que han tocat fins ara, que mira que estem variant horaris per lo que te dic, no? Quina és la meva resposta haveu tingut? No, el diumenge de matí. Diumenge de matí. Diumenge de matí és... Jo sí, jo crec que avui dia... Que el diumenge de matí... Jo crec que avui dia l'horari ideal pa... Tu, Jorge, què penses? Tu com a jugador, què penses? Jo crec que com a jugador... El Nules també crec que ha jugat algun diumenge de matí. Sí, quan hem jugat diumenge de matí, diumenge d'esprà, dissabte d'esprà... Tot això, o sigui, tot el... També varien molt de l'escola. De l'escola també depèn molt, també els horaris i tot influeix. Però per al jugador el més bonic és veure la gent que ve a veure. Tu, per exemple, tu que eres jugador en aquest cas, què penses? T'agrada el diumenge de matí? Sí, o és la majoria que volen dissabte de vesprà per després ja acabar el fin de setmana? Si vol veure gent... També estic a partir en xiquets, entonces, personalment també dissabte per l'esprà més còmodo perquè després també tens... Ja t'oblides, ja s'ha acabat el partit. Hi ha més futbol que veure, també. Sí, te'n vas a la nòvia, te'n vas més, te'n fa més tard i el diumenge ja no te molesta. Això en Sant Pedro ja el té clar que sempre és el diumenge matí. Sí, però... Allí no canvia. Allí és innegociable. Allí és innegociable. A nivell de públic, jo t'he dit a tu que, per lo menos en la vall, a nivell de públic, diumenge matí és el dia perfecte. Perfecte. Jo crec que si férem l'enquesta igual que l'Eldense, m'hi seria diumenge de matí. Ja t'he dit que molt per el tema de i jo t'he dit que el diumenge de matí és un horari bo, perquè la gent, mira, acaba el partit de tant mil dies, se'n va a dinar i... Se fa l'almorzaret allà. Efectivament. Però també la vida ha canviat molt, no? El morato antes, avui en dia, el diumenge pareix que sigui un dia mort. Els xavals, el millor divendres o dissabte sí que ixen, però bé, diumenge no ixiu ningú, quedeu en casa i s'ha acabat. Entonces, claro, ells volen jugar dissabte de vesprà, és evident, perquè volen allargar el dia i després el diumenge... Dins de cap diumenge de matí també està bé, perquè si no després pots fer la paelleta... Se pot fer algun negoci de dir, bueno, doncs anem a mullar-me nosaltres... Manolo diu que en Sant Pedro és innegociable. Allà ha sigut tota la vida, el Sant Pedro ha sigut tota la vida. Allà estan. No, de totes maneres jo coincideixo en això, per a mi els jugadors que també han jugat a futbol prefereixen jugar el dissabte de vesprà, perquè així ja tens tot el dissabte per a nit, pots anar a tenir festa, amics i tal, però per al públic
el diumenge jo crec que la gent millor, sobretot també perquè influeix els partits de... que fan per la tele, i el diumenge de matí normalment no juga ningú. No important. Què passa? Després també fa fer caixa pels clubs, també és bo, en que fan almorzarets. Sí, no? Que el partit a les 11 i mitja, la gent va a les 10, 10 i mitja, almorze, i això també és el més benefici per a tots. Però no anem a dir-ho així molt fort, perquè si fan tots el club el mateix no se beneficiarà, perquè la gent no anirà de poble en poble. Bueno, la prova és el que han dit anteriorment, que estan provant tots, jo crec que sí. No, és que te condiciona molt l'horari el tema dels partits de primera divisió. Després, és que també, te condiciona moltíssim. Bueno, després també teniu... És una cosa important. Esteu tenint bona resposta, no?, de l'afició. Nosaltres d'això no mos queixem mai. O sigui, és una cosa que no mos queixem mai. Nosaltres tenim des de fa uns anys... tenim una massa fiel que ve, que van crear la penya Fabregat, i venen i ara perquè fa un fred i no té el ganes el personal de desplaçar-se, però va haver moment, hi haurà un moment que si continuem igual i es comença a girar el solet, ha començat per anar 100 persones nostres on siga, no n'hi ha ningú problema. A Catí, que va fer una bona expedició. Vam fer un autobús contigo al primer equip. Sí, sí, sí. En aquest partit que va jugar Catí, la UDE vau fer ahir una bona... Correcte, vam fer... Vam contratar un autobús ells, i van anar les dones, xiquets, i a Vinaròs també. I a part dels cotxes particulars. No, vol dir que vaig estar en aquest partit. Sí, que ho agraeixen. I a més ja t'he dit que s'ha aposentat, la penya s'ha aposentat, estan amb un to identificats i els xavals. Però és que Valldeuixó és una població molt gran. I futbolera. La pena és el que està passant ahí, que n'hi ha dos equipos. I això és la pena, no? No anem a entrar en aquest conflicte, però és una pena perquè si fora sols tingués un equip, possiblement tindreu més potencial econòmic de tot. I és un poble per estar, és el mateix que passa a Vinaròs i totes les poblacions grans que tenen que estar l'equip en tercera divisió. Sí. El que passa és que cada un saben les seues coses i és una pena que estigui passant això en Valldeuixó. Sí, però nosaltres, com estem en la UD, ganes, il·lusió, ja... esforç i pinya... Però és que seria molt difícil, perquè l'Ajuntament, en vez de partir... Està tot pa avui. Claro. Sí, no, és evident, però en fi... Vosaltres, en nules, esteu contents en la resposta de l'afició? Sí, però també influeix molt en la classificació. Quan tu vas a veure el teu equip i sempre guanya... Això és primordial. I una dinàmica bona, l'aficionat disfruta i va més. Al final, quan veus que un equip guanya dos mesets de partits, veus com van fer els aficionats, van anar més gent al camp, i en el cas del Amiro del Castelló també li passa molt. És l'equip que... El Castelló, sempre diem que com no és normal que estigui en tercera i després el que arrastra, és malíssim per tots. Jo he anat al camp i he vist potser pocs aficionats i de repente volen i encara... De tota manera, una cosa per mi que també influeix molt és tindre gent de la casa. Això és tota la vida. Si tu tens que dius que en tens d'Assa, temps de Dassa no tingueres nou, possiblement no tindries tan aficionat. No, cada vegada els pobles això se nota molt. Sí, perquè el veí, el familiar, l'amic... Van a veure'l. El que almorza al bar del treball... I la gent també està més enganxada, perquè anem a veure ahir que són els xicolos del poble, i a més si arriben al futbol, no coneixen a ningú, si l'equip no va bé, no tenen que anar. Una altra cosa és que vaig bé i dic, no, mira, aquests van bé, juguen contra tal... I que els xocs de casa són de casa, estan ahir, viuen ahir i conviuen en la gent del poble. Això influeix també molt per a tindre més aficionats que vagin a veure els partits. I on guany ha hagut un partit que em va llamar l'atenció dels nostres, que va ser l'Acero, no? Que l'Acero sempre has vist que hi ha hagut una afició, la grada gran que tenen allí, el que és tribuna, i en guany contra el Monatros me vaig portar una decepció perquè estan ahir i no vaig veure calor de futbol, que en el Port tota la vida has vist calor de futbol, tu has dit antes que has jugat en Acero, sempre ha hagut calor. Molta. Doncs jo el partit contra el Monatros no sé si va ser una cosa puntual, però em vaig portar una decepció de dir, així sempre vens i està ple, apreten, que apreten. I en canvi, fa dues o tres setmanes, vaig anar a veure a Pujol Acero, i sí que estava al camp ple, i n'hi ha molta gent del Port. A més, aquest partit va ser també un partit que estaven ahir encara, perquè el Pujol va perdre aquest partit i el següent va perdre contra Monatros, estava ahir a dos o tres punts i se va ficar a nou. Vol dir que... De totes maneres, a l'Acero també la gent està molt cremada. Molt cremada, sí. En canvi, hi ha hagut molts problemes. Però tenen l'equip... La setmana passada van tindre-se l'entrenador de l'Acero i mos ho va dir. Claro, però hi ha hagut molts problemes, la gent ja t'he dit, que després
és un equip que tampoc té molta gent de casa. No, però quasi ningú, quasi claro, ningú. Victoria, això també vull influir, no? També venien, tenen, venien del Sant Pedro del dia del 5-1. Tenen un handicap també, que tenen a l'Atleti Saguntino, que l'Atleti Saguntino està en segona divisió. Sí, sí, sí. I això també fa molt de mal. No, no, però me va estranyar. Després, quan vaig anar a veure el partit contra el Puçol i vaig veure tanta gent, dic, bueno, que quasi que n'ha vingut més així que... Però a la millor perquè havien, a la millor havien tornat, no sé. Però clar, estava en front i vaig veure si quasi que es vaig comptar. L'Acero té un camp, la veritat, molt gran, però també n'hi ha que dir que la setmana passada van tindre ser l'entrenador de l'Acero i ell mateix ens ho va reconèixer, que en... li agradaria tindre més gent en el sí, camp. Sí, veus, pues algo dir, ell. Vaig detectar. Ell mateix ens ho va dir. És que és una població que té... Que té no, no, però tu has apuntat diverses coses també interessants, no? En el tema del Saguntino, en el tema de, claro, de molts canvis, en el tema de millor poca gent d'allí, sol dir que ha, són coses que... Tot influït. Ells van pas, han passat una època llarga i bona en el que està en el Castelló Mater ara, Dani García, que era d'allí, del costat del camp, de Garrastrava, van pujar a la tercera i van estar-hi uns anys, i ara pareixia que l'any passat potser s'haurien endut la decepció de no aconseguir l'ascenso, però en guany ara crec que han agarrat una miqueta... Que potser l'afició està un poc apagada i ara si juguen en el playoff pues, se torna a animar i tal, perquè l'Acero sempre, jo me'n recordo anar al Fornàs, sempre ha tingut una afició prou bona. El que passa és que han sigut projectes, mira, jo més o menys un equip era un poquet millor en el Castelló, que fas uns projectes interessants i veus que l'equip està, però no va, entonces la gent al final se desenganya, no? Entonces, sí, possiblement, també a lo millor si l'equip que ara acaba al final va i dalt, veus que va i dalt, va guanyant i està prop de jugar la promoció, doncs possiblement a lo millor la gent s'anime, no? Però també n'hi hauria que, desconec aquest dato, n'hi hauria que veure quants socis tenen. No. Que això també diu molt, no? Diu molt de la gent. Home, però a millor ara, a millor 0-3 en Puçol, 5-0 a l'Alcalà, 0-6 a Sant Jordi, però a millor és un rellançament d'una altra camí, a creure en algo important la gent i tornar a ser... Tenies números i no sé si aquestes últimes jornades han fet 30 gols, me pareix. Per això tinc jo que... Han fet unes goles ja és... Bàrbares. Sí. Que, però no sé, home, compte que són 5-11, 3-14 en 3 partits. En 3 partits. Vol dir que a millor això pot ser... Però també depèn de la gent com estigui allí, també. Després influeix molt també el futbol base, si el futbol base està a dins, perquè el que estigui la gent és papàs, els jugadors estiguen involucrats en el projecte. Jo crec que és un club que ha hagut un desembolsos econòmics molt grans, amb molts projectes que han fracassat, no ha arribat a l'objectiu, i això vull que no vull que la gent va cremant, no? I damunt pues, el teu rival pues, està fent, no vaig a dir que estan fent bé les coses, li estan sent millor les coses i estan dos categories per damunt teua. Claro, una segona divisió B, amb una preferent, són dos categories, entonces és molt complicat. De fet, mira, a lo millor no ve l'exemple a Conter, però fa un 6 tu hagués els socis del Villarreal i del Castelló, i ara mira ara com està. Tu mira el camp del Villarreal, i molta gent que jo sé que els socis del Villarreal ja no estan al Villarreal, ja són socis del Castelló, per què? Perquè estan fent les coses, tu eres del Castelló, anés a veure futbol, perquè en el Castelló estàvem fent les coses malament, i ara mira, 11.000 socis que ha clavat el Castelló. Sí, no, això, no, que és molt de mèrit, també. Tercera divisió, algo està canviant i algo s'està fent bé. Il·lusionant. Que era, sí, era una cosa que li feia falta des de l'hora. I a més te vaig dir, bueno, tu vas al camp de futbol, antes tu veies tots els majors, ara tu veus, sí, i veus molt de xiquets, i Castelló, i per què? Ha canviat moltíssim tot. Perquè aquesta gent jove té ganes de veure futbol que no ha viscut mai en la vida, i això és molt important, perquè aquesta gent jove que tu estàs dient ara, Manolo, aquesta gent no ha vingut les etapes del Castelló anteriorment en primera. Entonces tenen aquesta gana, i d'això de veure el seu equip, que algun dia pugui jugar en primera divisió. Han hagut molts desenganys, algun cosa molt mal fetes, i este any pues, és això, han arrastrat gent de la casa que han agarrat el club, pues, vulgues o no vulgues, que n'hi ha gent, per exemple, jo sense anar molt lluny, ¿vale? El meu fill era del Villarreal, i van a dir al Castelló, i ara és del Castelló, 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 ja sentir el que és el Castelló, l'ànim d'estar allí, el que tu pugues al costat del camp, el que tu vas per els jugadors i els jugadors te donen la mà, no? Veus la d'això i això és xiquets. Jo m'he portat, per exemple, amigues del meu fill, que també eren el mateix, perquè ja l'està primera s'ha portat allí i ara volen vindre tots els dies a Castàlia. Veuen l'ambient que n'hi ha allí i això fa molt per la gent. No, està clar, i marca molt. I al final veus que guanya, és tot, un poquet la celebració i sobretot l'ambient, i això poquet a poquet, el Castelló ara està fent-lo molt bé i, clar, és la diferència que jo equiparé el millor de lo que és l'Acero
en el no, no, en el Sagutino. Claro, si no, en el Sagutino, pues això li està acompanyant tot. L'any passat va ser també campió de la Copa Federació, o sea que, o sea, és un equip que està que fent... li estan venint bé les coses i està fent una bona campanya en segon divisió B, perquè ve que va quin o si sé, sí, me pareix que ahí, va. Que entre quin i sis. Però passa que va molta diferència de punts, perquè ahí s'ha creat una diferència entre el Mallorca i el Villarreal, el Villarreal B, però és a dir, que també estan fent segon divisió B, anar al quin o si sé, és també molt bona campanya. Molt bé, però anem a veure els partits de la pròxima jornada i analitzarem també el que és aquesta pròxima jornada en regional preferent. Ahí estem veient el Castelló B Sant Pedro, Rayo San Antonio Benajever Benicarló, Burriana Onda, Nules Almenara, Acero Vétera, U de Sant Jordi, Club La Vall d'Alcalà, Alcora Pusol i Xirivella el Buixec. Bueno, estem veient ahí que n'hi ha bons partits, no? N'hi ha partits de Xina prou atractius. A veure, el més atractiu a mi per la part alta és el Burriana Onda, no? Burriana Onda, bon partit. Burriana, que ara pareix que les coses no estiguin molt bé, però va agarrar una dinàmica molt bona, ¿vale? Pareixia que anava enganxant-se dalt, però ja ha tornat un poquet ahí. Sí. I un Onda, pues, és això, que no ho tindrà fàcil per a guanyar. El Burriana té un bon equip en gent jove, perquè pues, això, i si han experiència, potser li ha pogut passar factura en cert partit, però l'Onda de Tripera ho tindrà molt complicat. Després està aquest partit del Castelló B Sant Pedro, dos equips que estan allà en la zona mitja alta, però que en cas de que un dels dos s'emportar els tres punts, el que s'emportar els tres punts encara li quedaria de... un poc d'esperança d'arribar dalt, i però l'altre se quedaria despenjat, no? I després esperem un partit molt important per la part baixa, si és el Club La Vall Alcalà. Jo crec que l'Alcalà, el Club La Vall, és l'última cartutxo que li quede, sí, sí, sí. En cas de que no aconseguir els tres punts, jugues contra un rival directe teu, si no aconseguis els tres punts, que és el mateix que quan vas jugar contra el Xirivella, pràcticament sí, ja estaria abocat baix, no? I en cas de que vulgui guanyar el Ciclo La Vall, l'Alcalà li podria passar factura també, perquè claro, són tres punts que teòricament es compten en ells, perquè és un equip que està ferit ja pràcticament de mort i fa moltes jornades que ningú dels dos aconseguís els tres punts. I per lo demés, pues, són partits que sí, molt atractius, i si Rayo San Antonio també Benicarló, un Benicarló que també no poses partits gens fàcil. No ho fica fàcil, si no. Veus, últimament va perdre contra Sant Pedro per 1-0, l'Onda va guanyar a 0-1, la seva setmana li guanya el Castelló B, que no és fàcil guanyar-li el Castelló B. El que passa és que està tenint molts altibajos i tampoc serà com l'hi. Després dice U de Sant Jordi. El Sant Jordi és que està en una dinàmica molt, ara molt irregular, no ha tingut baixes, el que passa és que la U està en molt bona dinàmica, però també me recorde que va arribar el partit de l'AU de Nules i va arribar el Nules i li va tocar un poc la careta, no? I dice, o li van portar els tres punts, no? Entonces, tampoc són partits tots fàcils, qualsevol te pot donar un disgust, no? El que passa és que és molt important i ser dinàmiques bones, perquè vull que no vull, les coses te van eixir, no? Quan no te eixen, no te eixen de ninguna manera, i quan te eixen n'hi ha que aprovechar i en poquet te eixen bé les coses. I el vostre, pues, el Nules Almenara, que no serà un partit fàcil, però l'Almenara està fent molt bona temporada i la veritat que està demostrant-lo i de moment pues, està ahí també en els puestos de dalt. Allí en sa casa ja va ser un partit bonico, va ser 4-3, van guanyar ells al final, però va ser tot el rato i d'ahí vuelta i més en la nostra casa serà també un partit guerrero. Sí, sí, la veritat. Després el Puzol, el Calcora Puzol també. També. Vale, perquè el Puzol, en cas de no aconseguir els tres punts, ja pràcticament també se despenjaria d'ahí. I l'equip de Jorge Palomo Porte, que són dos victòries ahí consecutives, sí. També és un partit que serà molt, molt atractiu a veure ahí. Sí, la veritat que n'hi ha bons partits i com dient, pues, les jornades van passant i cada vegada queda menys. I així els equips pues, ja van retallant, ja van marcant els objectius, i esperem que al final pues, cada un pugui tindre els objectius que de sobre. Vosaltres, el que havíem dit, no, Jorge, vosaltres espereu ja pronte de poder eixir d'ahí i poder, perquè l'any passat també el Nules va estar a punt, però se va salvar també. Va ser, esperem que este any no siga les últimes jornades i quan antes, però bueno, la dinàmica, al final quan estàs jugant algo, vens a entrenar, vols més, i al final quan tens una dinàmica ja que ja t'has salvat i saps que no vas a fer promoció, doncs ja els entrenaments no són iguals, ja no tens res per què lluitar i les dinàmiques són importants. Quan guanyes, el que hem dit antes, tot és molt bonico, però quan perds, el vestuari nostre, per exemple, hem tingut sort i ens coneixem tots i n'hi ha bon rotllo i això és difícil. És difícil, quan estàs perdent sempre molts equips busquen culpables, este sí, este no, ara canvia això, ara canvia allò,
Nosaltres jugadors pràcticament els mateixos, l'alta de Carlos Álvarez ens ha vingut amb un top en defensa, és un jugador molt experimentat i ens ha donat un plus de seguretat també, i això ho hem notat, però la dinàmica nostra ha sigut totes les dies entrenar i mai hem tingut menys de 18 jugadors entrenant, i això també se nota, el voler. Això és molt important també. No tenim jugadors que destaquen, com és de dalt, que tens 3-4 que te marquen la diferència, i al final el que entra en ganes de guanyar la titularitat. Sí, sí, és molt important. I el que havies dit tu antes, Ximo, a vegades, encara que entreu de tapat, jo sempre dic que en les promocions a vegades més val entrar de tapat i enganxar a aquesta dinàmica, que potser que sí, que és molt bonic, te quedes campió, tal, però a vegades el que passa és que te quedes campió, vol reservar jugador, limpiar-se de targetes i potser ja aquests 3 o 4 partits que te queden fins al play-off, vulguis o no, te desenxufes un poquet perquè vols fer descansar alguns, targetes i tal, i si entres en aquesta dinàmica, a vegades encara estàs enxufat, com saps que la setmana següent ja tens un altre partit de play-off. Que l'experiència ens dona que després en el play-off... L'altra vegada que vau entrar, com vau entrar? No, bé, a l'últim partit o al penúltim. A l'últim partit, bueno, vau entrar enxufats també, doncs sí, me'n recordo que va ser l'últim partit. Contra l'Alqueries. Penúltim partit. No, l'Alqueries va ser l'any que, si guanyàvem quedàvem primers i vam perdre i vam quedar esquins. I després també era contra... Ah, sí, després era contra l'Alqueries, vam guanyar 2-0 i ahir mos vam ficar ja. Que vos jugueu vosaltres sobre l'Alqueries i estem pendent d'un altre resultat, no me'n recordo. No, però aquest any no mos jugàvem a treure l'Alqueries. Sí, tio. No, contra l'Alqueries, nosaltres el conjunt de la promoció li vam guanyar a les Alqueries i pràcticament m'ho vam assegurar, però ja no a les Alqueries d'Adolfo. Bueno, nosaltres Alqueries. Està clar que la... No, no va pujar, que està dependent també de la Massora, que la Massora va jugar en Pujol. Però això és l'any que si nosaltres li haguem guanyat el... Que la Massora va matar en l'últim minut o no sé què va passar. No, la Massora va guanyar en l'últim minut. Nosaltres si li haguem guanyat a les Alqueries quedàvem primers. I vam empatar a 1. Vam empatar a 1 i vam quedar esquins. I no vau entrar, clar. No. Evita, no vau entrar, ahir no vau entrar. No vam entrar, esquins vam quedar, sí. Haguem guanyat 1-0 i n'hi quedat esquins. De tota manera, la promoció... No, però això no m'ho diré jo, que la promoció, els percentatges són nefastes. No té res que veure una cosa en l'altra. No, són nefastes. La promoció de... Una cosa important és que si entres en una dinàmica bona, l'equip entra amb més ganes, però ja és molt complicat. T'enfrentes contra uns rivals que no coneixes, l'estil de joc ja és diferent, perquè és més d'amarrar a que no te marquen gols, no és com ara que potser tu t'enfrentes contra un equip de dalt i per guanyar has de jugar més ofensivament, ahir predominem el tema defensiu, sobretot fora de casa o en casa, perquè no te marquen gol, és totalment diferent. De fet, mira si hi ha equips que han quedat primers en la fase classificatòria i després no han pujat, s'han quedat a les primeres de camí. A vegades ha pujat algú per quedar supercampió i tot això, però l'experiència ens diu que de la part d'ací el percentatge és molt baixet. Doncs ja una vegada ja hem parlat un poquet de tot el que ha passat aquest fin de setmana, la setmana que ve tornarem, anem a despedir ja els nostres invitats. Moltes gràcies, Jorge, per estar així amb vosaltres i que tingueu sort i que el Nules al final pugui treure l'objectiu marcat. Esperem que sí, quan antes millor. A Ximo Guzmán, una vegada més, moltes gràcies per estar així amb vosaltres i que la UDE al final pugui estar en aquests llocs que està de tota la temporada i pugui aconseguir l'objectiu d'estar en aquesta promoció, que és el que desitgeu. Gràcies a vosaltres per comptar amb vosaltres. I Manolo, una vegada més, per estar així amb vosaltres i repassar tot el que ha sigut la tercera i la preferent. Moltes gràcies per estar així. A tu, Àngel, a tu. Molt bé. I a tots vostès, molt bona nit i la setmana que ve ja saben que tenim un nou programa del futbol provincial. Bona nit.